Hola. Soc Maria. Hola, jo sóc Lola. Encantada. Encantada. Bueno, sóc professora de cicles formatius d'empresa i d'orientació laboral. Jo, juntament amb el meu company Carles, hem configurat un projecte que s'anomena Horta del Camí Vell, estem a Montserrat. Te volia preguntar perquè per a mi me pareix que és quasi igual, o sigui, no entenc la diferència entre producte ecològic i productes agroecològics. L'agroecologia no només beneficia el planeta, com podríem pensar en la paraula, sinó que, a més i principalment, beneficia les persones, en tant que posa la vida en el centre. Intenta garantir l'alimentació de qualitat a tothom. No, me pareix molt interessant. Seria com anar un poc més enllà de lo que és l'ecologia. Afavorir l'economia local. Ens ahorrem aquests intermediaris que ja sabem que emitixen moltíssim de CO2. La veritat és que nosaltres, els consumidors de carrer, no podem trobar la diferència quan anem a comprar, on podem comprar. Per a mi, en aquests casos, el més important seria, si hi ha possibilitat, dins de la teva zona, buscar un agricultor o agricultora que s'estigui dedicant a això, a la venda directa, i comprar-li a ell directament. Jo no em centraria en setxells d'agricultura ecològica. Tots aquests beneficis, el problema és que creus que la gent ho coneix? O sigui, està suficientment conscienciada com per a canviar un poc la mentalitat? Per desgràcia, jo penso que no. Jo penso que no i fa falta molta conscienciació. Els meus alumnes, per exemple, jo es plantejo a vegades el tema de comerç de proximitat, en el tema de productes d'alimentació i sobretot me marquen que el preu és que són molt cars. També penso que han de canviar un poc les prioritats, no? Perquè no li donem importància a allò que comprem i sí a altres tonteries, per dir-ho d'alguna manera, com comprar-se un mòbil nou cada X temps, roba nova cada X temps. Volia donar-te les gràcies com a consumidora, perquè és molt complicat això, que hi hagi gent com tu, aleshores m'alegra moltíssim. Jo espero també tindré algo d'èxit, ara ja sé la diferència entre ecologia i agroecologia. I jo donar-te les gràcies perquè a més m'ha sorprès que n'hi hagi gent jove que està il·lusionada en muntar projectes d'agroecologia y que al final es como que ni hay llum. Más de un tercio de todas las emisiones de gases de efecto invernadero producidas por las personas se relacionan con los alimentos. El sistema agroalimentario globalizado e industrializado deja perder 1.300.000 kilos de alimentos al año. La producción agroecológica emite menos gases de efecto invernadero y aumenta la capacidad de absorción del carbono de los suelos. Consume productos agroecológicos, cuidan de tu salud, la salud de las personas productoras y la del entorno.